porque la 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 al llop no es fa por la la no no. Había una vegada tres porquets germans que vivien amb la seva mare en una casa molt bonica enmig del bosc. Un dia la seva mare els hi va dir als tres porquets. I els tres porquets van dir... Ja marxem, mare. Ja marxem, mare. Molt bé. Els tres porquets es van endinsar camí cap al bosc i van pensar de què es construirien les seves cases. Primer, el porquet petit va dir... Jo construiré una casa de palla. El porquet mitjà va dir... Jo vull fer una casa de fusta. I el porquet gran va dir... Jo construiré una casa, de maons. De maons. Molt bé, i així ho van fer, però abans de construir les seves cases havien de comprar el material. El porquet petit va demanar ajuda al pagès. Ajuda, pagès! Ui, palla! I el pagès hi va portar palla amb el porquet petit, que va construir la seva casa superràpid. Ajuda, palla! I el porquet mitjà va dir... Ajuda, palla! El pagès hi va portar fusta amb el porquet mitjà. I el porquet mitjà també la va construir superràpid per poder anar a passar-s'ho bé. I per acabar, el porquet mitjà també va demanar ajuda al pagès. Ajuda, pagès! I el pagès va portar maons amb el porquet gran. Vinga, pagès, aquests maons. Que pesen, els maons, pesen molt, oi? Molt bé, el porquet gran va construir la seva casa molts dies i molts dies va estar per construir-la. La va fer molt resistent. Quan els tres porquets eren feliços vivint a les seves cases, va aparèixer un llop que tenia molta gana. El llop tenia molta gana i va picar la porta del porquet petit. Tia, no podràs entrar. Doncs ho faré. I mireu, la casa de palla se'n va anar volant i el porquet petit va anar corrent de casa del porquet mitjà. El llop per tornar a trucar a la porta. A veure, el llop, com truca? No, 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 no. El llop va tornar a trucar a la porta. A veure, llop, com truques? Ai. Aquí sí que pots tenir la llop. A veure, llop. Toc, toc. Qui hi ha? Qui hi ha? No entrarà. Quan l'aigua bullia, el llop va fer un